El nostre convidat d'avui va créixer entre llibres. És músic i escriptor. Ha guanyat el Premi Ramon Llull 2021 amb la seva novel·la L'home que va viure dues vegades. És president de l'Acadèmia Catalana de la Música i popularment conegut per ser la veu de Sopa de Cabra. Benvinguts a la fàbrica, avui, Gerard Quintana. Tothom sap qui ets, i més al nostre país, però jo no sé si tothom sap també la teva vessant més, diguem-ne, d'escriptor. De fet, has guanyat el Ramon Llull, vas guanyar el Ramon Llull l'any 21. Què t'agrada més o què és el que et resulta més satisfactori ara? Si tu que has estat una estrella absoluta de la música del nostre país, sempre havies volgut escriure? Jo vinc de la paraula. Si he estat 37 anys encara en el món de la música, és per la paraula. La música era, diguéssim, una cosa molt més íntima i personal. Jo, amb uns, si eren 9 o 10 anys, era tartamut, era queco, sí. Vaig passar una etapa amb... La vida sempre ha sigut això, com una muntanya russa. De sobte em costava expressar-me. El meu cap anava tan de pressa que no podia seguir tot el que volia explicar. I a casa no em van portar el logopeda. En aquella època, a més, els meus pares van passar la guerra, era, diguéssim, una altra visió de les coses. Havies de ser fort, saps, de fotir en clotellot i et deien parla bé. I vaig descobrir amb els discos, perquè jo tenia una botiga de discos just sortint a la porta de casa i a sota a la llibreria del meu oncle, no? I vaig descobrir que cantant a sobre els discos era normal. Aleshores em vaig passar molt temps, hores i hores senceres, seguint les lletres de... jo què sé, perquè els vinils tenien aquelles carpetes amb les lletres del Paco Ibáñez, del Jackson Browne, de Dylan, de Cat Stevens, de Leonard Cohen, de... no sé, de tants. I això em va ajudar a compassar, penso, o a entendre les pautes i el temps. Cada síl·laba tenia el seu lloc en el compàs i vaig aprendre a parlar més a poc, també. Suposo que volia dir masses coses i totes alhora, no? I aleshores, un dissabte al matí, em van venir uns amics amb una cinta de casset i em van dir necessitem lletres per cançons, tu t'hi veuries en cor, ho faries? I em vaig emportar la cinta de casset, estava començant a estudiar a Barcelona a l'Institut del Teatre, feia teatre des dels 14 per superar la meva timidesa, els escenaris són plens de tímids, és el seu reialme, podríem dir, i me vaig emportar la cinta i vaig tornar la setmana següent amb 2 lletres, una era El boig de la ciutat i una altra es deia Fes la maleta. Vaig anar al local, els hi vaig ensenyar, havia canviat alguna cosa, us ho canto, i em vaig quedar. En saps algun altre? Saps l'Empordà, em van dir, perquè l'Empordà era una lletra del meu company de pupitre a l'institut, que era el cantant de la banda anterior del Josep Tió, amb qui va muntar Sopa. Aleshores, me la sabia, evidentment, i em vaig quedar. Aleshores, la vida està plena d'accidents, no? Casualitats, sí. I de casualitats. Però el meu projecte era la paraula. I m'he passat anys escrivint en un format per la mida i l'estructura més semblant a la poesia, que és el de la cançó, no? I quan vaig fer 50 vaig dir ara ja he viscut, ja puc escriure, no? Perquè tenia la sensació que per escriure llarg necessitava més paciència i havia de viure. Aleshores, són formats diferents i quan tornes al de la cançó et sorprens que amb 4 estrofes i una tornada repetida puguis explicar tantes coses, però és un altre codi, podríem dir, no? M'ha sorprès moltes vegades allò que de vegades a les campanyes electorals per fer, suposo, per donar presència als polítics els hi preguntaven quin llibre està llegint, o la cançó de la seva vida, i en trobava gent de colors molt diferents, fins i tot oposats, que parlaven de camins.
És curiós que una mateixa Sí, sí. lletra pugui fer-se la seva gent amb una mentalitat, una ideologia, i al final perquè vas al nucli del que és humà, no? Una cosa que sempre m'he proposat és no perdre la humanitat. Sobretot aquests darrers anys de tanta tensió, de clímax polític i de... Com ho vius? Com ho has viscut? Doncs com tots, m'imagino, no? Amb unes sensacions molt bèsties, molt fortes. I a partir del moment vaig dir la clau és no perdre la humanitat. No vull ser de cap partit. No sóc de cap partit. I va haver-hi una imatge que em va colpir, recordo, va ser els familiars dels presos en el Parlament i tothom aixecant-se a aplaudir, menys certs partits, no? I allò vaig pensar, estem morts. Vull dir, si no pots tenir empatia ni amb algú, ni amb uns nens, ni amb unes famílies que estan en aquesta situació, perquè pensen diferent a tu, estem acabats. Tu que ets president de l'Acadèmia Catalana de la Música, tu creus que ha afectat el que ha passat, el que passa, el clima polític que hi ha també a la música, al públic, al clima, diguem-ne, també artístic del país? La música és emoció, bàsicament, no? És un llenguatge que no entra per la ment, no entra pel cap, per la raó, sinó que primer el sentim i després intentem racionalitzar-lo, no? I això és molt potent. Suposo que per això se l'ha tractat o se la tracta com se l'ha tractat a la música, no? Encara som hereus del model que va plantejar Tierno Galván a Madrid amb la Movida, no? I la música gratuïta a les places i els grans grups tocant gratuïtament, que és una mica aquest pan i circo, no? Aquí sempre hi ha hagut una cosa... Nosaltres vam patir, per exemple... Vam patir, com qualsevol que fa cultura en aquest país, perquè sovint tota la motxilla de la llengua es carrega la cultura, no? Veus un increment de pressupost, per exemple, i... doncs la música, aquest any hi ha aquests diners més, no? Però la meitat és per la llengua, no? Perfecte. Això jo pregunto... I el pressupost de justícia o de sanitat, també la meitat és per la llengua? O sigui, de vegades, a través de la cultura, justifiquem coses que no fem en altres camps, no? Saps què et vull dir? I aleshores la cultura en aquest país ha hagut de carregar també amb aquest tema que de vegades ha portat a situacions no desitjables. Ara, quan l'altre dia l'Alice va treure el tema aquell de Què passa, nen, per exemple, reivindicant també el Baix Llobregat o aquesta cosa, i a les entrevistes dient que no se sentia tractat com un músic català. Recordo que vaig rebre un missatge d'un càrrec institucional dient que estem fent malament, no? I jo penso que fa molt temps que fem algunes coses malament, no? Sí, és que... No separar una cosa de l'altra. L'Acadèmia Catalana de la Música és l'Acadèmia Catalana de la Música de qualsevol música que es fa a Catalunya. En aquest sentit, vam pensar molt bé com ens volíem dir, què volíem ser i a qui volíem representar. Aquest país té un talent musical enorme, però de vegades per qüestions extramusicals es divideix, no? O el parcel·lem, o som incapaços de capitalitzar el talent que estem formant, no? També, a través de les escoles de grau superior, que només a la ciutat de Barcelona n'hi ha 4. Això no passa a massa ciutats del món, i amb aquest nivell, no? Però després deixem que perquè no compleixen uns requisits, saps què vull dir? El flamenc. De vegades es parla del flamenc i es pensa en Andalusia ràpidament. Però, hòstia, Catalunya... Al mateix temps, fixa't, però, que en el model d'estat plurinacional i plurilingüístic, en contra d'això, vull dir que és per les dues bandes, no? La cultura i la música, per exemple, en euskera, en català o en gallec, s'ha relegat als programes regionals, que deien ells, no? No veies tu en una gala del sábado noche, allò que feien abans, no? No veies sortir músics cantant podien cantar en anglès o en castellà, però, o sigui,
el mateix estat ha considerat les llengües que no són el castellà no com a llengües espanyoles, sinó com a llengües regionals, no? I això penso que per les dues bandes ha portat a una situació en la qual, bueno, tenim artistes enormes que acaben marxant i acabem perdent la possibilitat de capitalitzar tot aquest talent que sorgeix d'aquí, que és tan divers. Però, clar, potser ara explico això i algú li peta el cap i diu, però aquest... Són temps tan polaritzats i tan, diguéssim, en el qual la política i ja la societat sembla una lliga de futbol, no? En la qual ets capaç de justificar el teu defensa, que és un trenca't turmells, no? Però com que és dels teus... Gerard, a tu la teva mare et deia que havies de ser banquer, que hauries d'haver sigut banquer. No, banquer no. Em deia que fes oposicions a la Caixa. Perquè ella el que volia era el que li havien ensenyat, un lloc segur, estabilitat, una feina per tota la vida. Allò d'abans, que ara ja no existeix. No. I ni ho volem, en general, eh? Ni existeix ni ho volem. No, ha anat canviant, però hi havia molta gent que ho volia. Aleshores, deia, aquesta serà una feina per tota la vida, com que veia que jo no ho tenia molt clar i que anava d'un costat a l'altre. I fa poc em va dir això. Diu, veus? Bé, un veí que teníem, que anàvem junts a l'escola, diu, l'han jubilat amb 50 anys, ja estaria jubilat. I tu mira't. I jo dic, uau, estaria mort ja. O sigui, imagina't. Doncs, amb permís de la mare de Gerard Quintana, jo el que et proposo és que explorem què hauria sigut de la teva vida si haguessis seguit el consell de la teva mare. Ho farem a través de les vivències de reconeguts banquers de l'Estat, que han arribat ben amunt i també ja veurem que ben avall, i compararem amb la teva vida, a veure què ens surt. Comencem amb Mario Conde, un banquer que va presidir Banesto amb només 39 anys. En aquella edat ja era un dels banquers més admirats i famosos d'Espanya. Va arribar a tenir diverses finques, quadres de Picasso, un iot que es deia que només per mantenir-lo li valia, havia de pagar 600.000 euros. Això va ser el moment de màxim esplendor de la seva carrera. En el teu cas... Quina mandra. No, gens d'enveja, eh? Tenir tant passes el dia ben de gestionar el que tens, per comptes de poder fer coses, no? I llavors, en el teu cas, com a cantant, com a escriptor, quin ha sigut el moment de major esplendor de la teva carrera? Si l'haguessis d'equiparar a aquest nivell de màxim esplendor que va tenir Mario Conde. Home, Mario Conde era molt amic del rei emèrit, i jo no. Hi ha una gran diferència. Qüestió de clímax, de moment àlgid. Sí. Amb què ho medim? No sé. El que tu consideris èxit, el teu moment que dius, ostres, d'això, de major esplendor, de Gerard Quintana? Quan vaig fer el segon disc en solitari. No es va vendre gaire, o potser sí, però jo vaig de sobte, després de fer el primer, amb el Quimi Portet, que em deia, si vols matar el teu personatge, no puc ser jo, ho has de fer tu mateix, no? I ell m'ho volia portar tot al rock, i jo deia, hòstia, no. Jo volia construir des de la paraula. A mi, els cantautors m'interessen, m'agrada molt tot tipus de música. Si fos prou valent, passa que... M'agrada molt el flamenc, per exemple. Però només he pogut cantar flamenc quan sóc molt lluny d'aquí. Vaig anar a la Xina una vegada amb un intercanvi cultural i allà cantava cançons de Triana, Loli Manuel, tots aquests grups. Però... I els companys que... A mi em fliparia escoltar-te una cançó de Triana, eh? O Triana me les sé totes. Els companys que venien amb mi em deien, t'arribo a filmar i te destrueixo la carrera, no? Tu creus? Bueno, per els tòpics, per allò on t'estàs instal·lat, no?, d'alguna forma. Però... Doncs segon disc, ens quedem en aquest moment, com el més àlgid per tu. Sí, perquè d'alguna manera va ser una decisió personal de dir, fora tot, començo jo, parteixo de la paraula i què més? Un piano, dues guitarres, i em anaven preguntant, i el baixista i la bateria quan vindran? I al final, i no n'hi va haver, no? Vull dir, saps, d'alguna manera sempre el meu paper havia estat força marcat dins la banda i jo m'ocupava dels textos, dels conceptes, de ta, i de sobte deixar el meu paper i agafar-ne un altre i fruir-ho tant que encara em puc escoltar aquell disc, jo no soc d'escoltar-me les coses que faig, i a més hi havia l'Albert que obria i tancava el disc amb mi, vull dir que
o Albert Pla, vull dir que... Clarament, és que escoltant-te el que expliques, no? Com a record del moment de major esplendor, no té res a veure amb l'esplendor materialista de Mario Conde. Va, anem amb una banquera ara. Va. Amb Ana Patricia Botín, presidenta del Banco Santander, i l'única dona espanyola que ha estat i està a la llista Forbes de les 100 dones més poderoses del món. Ha arribat a ocupar la posició 7ª de tot el món, eh? Hija de... Sí. I ara està en la 15ª. Val? I la Rocío Dúrcal Sí? l'han inclòs últimament entre les 150 veus més importants de la història. Sí, no sé si era una revista musical internacional. Curiós, eh? Hi ha la Rosalía i la Rocío Dúrcal. Mira. Una catalana i... Sí. Si tu fossis un home poderós, val? Com Ana Botín, què t'agradaria canviar del món? Què m'agradaria canviar del món? Que els bancs deixessin d'especular amb el preu dels aliments, per exemple. O amb el preu de la vivenda. Amb aquelles coses bàsiques, saps què vull dir? Seria més pobre, com que seria el més ric del món. No em vindria de... No, conyes a part. És una cosa que a mi em revolta molt. Que aquelles coses que són de necessitat bàsica siguin l'objecte de l'especulació ara mateix, no? Gerard, acabem amb un últim banquer, perquè no tots se senten orgullosos o feliços dedicant-se al sector financer. És el cas de Javier Morato, que després de 20 anys dedicat al sector de la banca va dir ho deixo tot i em poso a fer sabates, que és el que feia la seva família. Si a dia d'avui Gerard Quintana ho hagués de deixar córrer tot pel que fos i hagués de començar de zero, què faria? Alguna cosa que no hagi fet. Jo a vegades deia, la propera vida m'agradaria ser dona i violinista. Ah? Sí. O sigui, músic segur. He conegut a violinistes que m'han fascinat, no sé per què, aquella combinació i aquella sensibilitat i aquella manera de tocar i aquella manera de fer. Amb el projecte dels Miralls de Dylan, per exemple, amb el Jordi Batista, érem 4, 2 veus, una guitarra i un violí. I tinc un gran record. I li vaig dir a aquella violinista, algun dia jo seré tu. Tu que ets el creador del disc més venut, no?, a la història de Catalunya, que es ven endins. No sé si hi ha hagut un disc més... El disc de rock en català, sí. Doncs, i de la banda de música més coneguda, probablement. Mai t'has sentit còmode amb l'etiqueta de rock català? No, el primer dia que la vam sentir ja vam dir rock en català. Però aquí també vam tenir els nostres polsos, no? La nostra pàtria era la música, era el rock. Veníem de generacions que, d'alguna manera, les anteriors, la gent de la cançó, havia d'alguna forma mamat molt dels chansonniers, de la cançó francesa, des de Serrat a Llach, a tots plegats. I nosaltres, per generacions, va tocar l'efecte de la revolució juvenil dels 60, començaments dels 70, que era anglosaxona, no?, majoritàriament. I aquí també hi hauria ja el Pau Riba, el Cisa, tota la gent del grup de folk, el Jordi Batista, tota aquella gent que ja versionaven Dylan, per exemple, no? Aleshores, nosaltres vam començar a fer música sentint-ho més com part d'aquella revolució a la que havíem arribat tard, no?, en certa forma. I després hi havia el tema de la llengua. La nostra manera de funcionar, la manera de triar, va ser molt natural. De fet, el primer disc hi havia El sexo que me hace feliz, Caraduras, Cardíaco y acabado, i després El boig de la ciutat, l'Empordà, etc. I composàvem diverses persones en la banda. Aleshores, hi havia aquesta naturalitat. Jo a casa, ja sé que hi ha gent que diu que el bilingüisme és impossible, i és cert que la llengua forta s'ha de compensar perquè no es mengi l'altra. Però a casa amb el meu pare sempre em vaig expressar en castellà, ell era de Navarra, i amb la meva mare en català, i teníem converses a 2 llengües canviant amb absoluta naturalitat, per exemple, no? Per tant, tot i que entenc el desequilibri i la imposició durant molts anys, etc., jo no crec que amb les llengües enemigues, no? Són enemigues perquè se'n fa un mal ús o
Però la llengua en si és un tresor, no? És una sonoritat, és un paisatge. Jo sempre m'he expressat millor amb la meva llengua materna, però no m'era igual conviure amb cançons com les que feia el Cuco en castellà, o Niñín, o l'altre. Com vas viure... Mundo Infierno, es deia el disc en castellà? Com vas viure... Perquè allò va ser molt criticat i no sé si va funcionar relativament i vas tenir unes resistències bastant bèsties. Va ser un primer disc, sí, amb gairebé 40.000 còpies, no estava gens malament. Però jo recordo polèmica. Vam passar del disc més venut del rock en català o del rock català la normalitat. A vendre-ho quasi tot fora de Catalunya. Aquí van vendre poquíssim en aquest sentit. Per què? Per què creus que va passar? Bueno, perquè era un moment... Sempre no hi ha un sol per què, no? Hi ha un munt de factors. Era l'any preolímpic, de fet ja vam tenir el Cristo abans de fer el disc, el 91, amb aquell concert al Palau Sant Jordi, en el qual hi havia una pancarta que posava la sopa estrangera provoca vomitera, no? Per exemple. Aquesta sensació de... Bueno... d'alguna manera d'haver de reivindicar fins i tot una llengua que no és la teva llengua materna, no? I això va passar amb una portada del País, això va petar per tots costats, no? Però, bueno, són molts petits factors que fan que, per exemple, doncs, en un moment també de molta efervescència en aquest sentit, l'any previ als Jocs Olímpics, tot el món ens estaria mirant, hi havia una significació molt important, generació per primer cop que s'havia format tot en català, etc. I, bueno, a vegades acaba simbolitzant una cosa que tu no has decidit, no? Sí, però dona la sensació de que en aquest repartiment que sempre hi ha hagut per una part molt determinada en el nostre país, aquest repartiment de puresa, no? Hi ha alguns que no som mai purs, no? No, però jo estic orgullós de ser un mil leches. Jo també. Un petaner, vull dir que la puresa... Ara estic escrivint la tercera novel·la i el títol és La puresa de l'engany. Bueno, hi ha moltes lectures, no? No faré spoilers, però que el tema m'interessa i m'agrada i sempre he pensat en això, no? Perquè, a més, no es demana a tothom això, aquesta puresa. Vull dir que un altre cop la gent de la cultura ha de ser exemplar o el paradigma de la puresa en aquest sentit, no? Però un empresari, un industrial, un banquer, no se li exigeix això, per exemple, no? Aleshores, hi ha aquesta doble vara de medir. Ara hi ha el Serrat i el posa en verd perquè tal, perquè qual. Bueno, jo crec que... I els altres al llac, que si ara és un no sé què, bueno... I al·lucino molt. Jo, quan va començar a sortir tot això, també el 2017, recordo que vaig fer un tuit que deia s'hem tornat bojos o què, no? Ni uns són uns nazis, ni el Serrat o la Cuixet són uns feixistes. O sigui, sí que hi havia una polarització molt forta i el fet de o estàs amb mi o estàs contra mi, no? En aquest moment. És cert que costa molt d'entendre no reaccionar d'una manera rotunda, irada contra l'actuació de l'Estat en aquell cas, no? Que era deplorable i que intentaven negar-ho i que la BBC feia vergonyir el Borrell i l'altre, però és que... i el Zoido i tota aquesta gent. I després és cert que s'ha de passar comptes del 155. És una cosa il·legal. Hi havia un govern legítim i se'l van carregar per la cara. Això està pendent, no? També costa entendre que un 52% no tingui dret a plantejar una opció, no? Però l'estatu quo de l'altre 48% o d'un estat fallit, per mi, sigui la normalitat, no? Escolta, Gerard, tu t'has significat políticament, sempre. Ara has comentat que no tenies partit, però
has arribat a recolzar en el passat a partits molt determinats, a candidatures molt determinades. Ho tornaries a fer ara? O et veus en un futur recolzant un partit, una candidatura? O què és necessari ara políticament perquè ho tornessis a fer? Home, el que he fet ho tornaria a fer perquè ho he fet. Està clar. I soc fruit del que he fet, encerts i errors, i de vegades els errors amb el temps acaben sent encerts. No està gens clar què és, en aquest sentit. D'ara en endavant, ja he optat fa un temps per involucrar-me des de l'acció social, més que des de la política. Sobretot perquè penso que la política està molt segrestada per una sèrie de factors que no la deixen acabar de ser lliures. O sigui, o de poder desenvolupar les polítiques i els programes de forma efectiva. I tots sabem que sobretot des de la globalització la globalització implica que el món és un, no? Però no hi ha un sol govern, hi ha molts, no? Però sí que hi ha una economia. Aleshores, l'economia condiciona molt la política i les grans empreses, els grans actius, l'IBEX té molt a dir, no? Les coses que pot i no pot fer la política. Recordo una vegada a la presó de Lledoners que li vaig preguntar a l'Oriol Junqueras: de veritat creieu que el Sánchez controla l'Estat? Estaven ell i el Romeva, no? Com dient, tindreu fe en això? Bueno, tu també, d'alguna manera, suposo que et sents implicat quan pregunto això. No sé què hauries respost tu, no? Òbviament no. Ell em va dir, veurem fins a on ho controla. I està clar que la política és l'art del possible, no? I de vegades per aconseguir uns mínims s'han de buscar uns màxims però no em sento còmode en aquesta tessitura, no? Gerard, jo aquí analitzo una miqueta les xarxes socials dels convidats que veniu. Començarem amb Twitter, perquè recentment, Gerard, has tingut un intercanvi de tuits amb Jordi Évole. L'Évole diu, sort que el món ja no ens mira. Et deia fa uns mesos, i tu li respons, cert, la sexta en caiguda lliure Ferreras Gates. Tu et lleves a inspirar, realment? Et penses molt bé els tuits? No. Com ho fas, això? Em miro els seus i aprenc. Tens un bon mestre, no? És el tuitaire major. Per excel·lència. No, però i a vegades és com el que vaig posar amb ell, me lo pones a huevo, com dient, disculpa, però, saps? I m'ho estava posant a huevo, el món no ens mira. Hòstia, ell està a la sexta, evidentment que han caigut saps? D'audiència i que hi ha coses que no s'han explicat i que amb el temps entens més perquè sempre sortien el Maruenda i l'Indan allà, caigui qui caigui, i el joc aquest, no?, de com organitzar bé, un punt de vista. De fet, fa anys ja també la Razón i l'Avui tenien la mateixa propietat, per exemple, no? I vas entenent coses, que l'economia a vegades està per sobre de... Però la cosa no acaba aquí, eh? L'Évole et respon amb unes emoticones de rialles i tu dius... Va ser divertit, sí. I diu ell, per sort a Sopa de Cabra encara la mira tothom. Bon dia, Malparís, una abraçada a Gerard. I tu respons, bon dia, Follonero. I ell t'adjunta una notícia de l'any 91 del País titulada El grupo Sopa de Cabra defiende el uso del castellano en el rock català. N'hem parlat abans, sí. I tu dius, sempre he pensat que ABBA era un grup suec, una abraçada a Jordi. L'Évole, Waterloo. Waterloo. Forta abraçada, no vaig posar allò d'ABBA pensant en què em diríeu de Waterloo, Vaig posar allò d'ABBA perquè en Josep Tió moltes vegades diu si Catalunya fos independent cantaríem tots en anglès. Com ABBA, és un grup suec, o altres grups suecs, en aquest cas, però que es va fer superinternacional perquè cantava en anglès. D'alguna manera no havia de militar, saps què vull dir? No tenia aquesta militància condicionada, no? Si fóssim un país normal, sortiríem, suposo, gent que voldria arribar a segons quins públics, quins àmbits. Ja passa. En qualsevol cas... ABBA era un exemple, i em va semblar molt divertida aquesta conversa,
Algunes no són tan divertides, perquè fa poc també comentaves i feies referència a la cançó de Shakira, a Piqué, que deies, per què necessitem un Ferrari, no? Per què necessitem un Rolex? I aquí també... Bueno, aquí m'han començat a dir, tu també entres en aquest rotllo? I jo no havia ni escoltat la cançó, però sí que havia escoltat aquests trossos de lletres, no? I no l'he volgut escoltar perquè l'anterior no me la trec del cap des de fa mesos. Te felicito. Hòstia, és allò del politono, no? Ta-ti-to, ti-to. I ja estàs amb el ta-ti-to-ti-to tot el punyetero dia. Ui, doncs aquesta s'enganxa, Gerard. No l'escoltaré. Però sí que veia aquesta cosa dels valors i alguna dona parlant d'hòstia, s'està cosificant, també. Com a dona està dient que és un Ferrari, que l'altre és un Twingo, o que és un Rolex. Cosificar-se, no? Estem en un moment molt bèstia en aquest sentit. I també et deien, de cantant a cantant, no? Tu has de fer aquestes crítiques. Exacte, has de dir això, i no estic criticant a la Shakira ni al Piqué, m'és igual. Jo estic dient, per què volem un Ferrari o un Rolex? Jo allà a Eivissa veig gent que es porta Ferraris, Testarossa, no sé què, i no es pot anar més de 80 a cap carretera. I penso, serà tonto? Saps? És absurd. Però és l'estatus, no? Com vius la normalització i naturalització del feixisme, l'aparició de Vox, la política espanyola, l'aparició també d'aquesta esquerra, l'esquerra del PSOE, que sembla ser ara Yolanda Díaz, però que abans era Unidas Podemos? T'interessa? Estàs al cas o ho veus des de la distància? Ho observo, evidentment. El Partit Socialista ha desaparegut a gran part d'Europa. A França, que era impensable, a França de Mitterrand, no? I a tants llocs hi ha perdut aquella hegemonia i això, i a molts llocs ha desaparegut perquè ha deixat de fer d'esquerra, no? Aleshores, si tu no fas el teu paper, intentes fer-ho d'un altre, la gent agafarà original, no? I aquesta polarització en la qual s'ha donat entrada i cabuda no és només aquí, és clar. Jo penso que és a nivell global, podríem dir, no? Hem vist una cosa que no ens haguéssim imaginat mai, que és tota aquella colla d'energúmens entrant al Capitoli dels Estats Units, o l'altre dia a Brasil. A Brasil, no? També és cert que quan va haver-hi un moment en el que vaig pensar cap on anàvem, no sé si recordes tot aquell moment en el que les empreses anaven a Xina a fabricar, a la Xina, i coneixia gent que deia, m'he portat l'empresa, i feien molts viatges, no? I jo en aquell moment ja vaig tenir la sensació, la intuïció de que aquell canvi, aquella deslocalització també dels llocs de treball, tot plegat, el que comportaria és apropar-nos al model xinès, no que els xinesos s'apropessin al nostre model, no? I també està passant això, no? Pel que fa a les, diguéssim, a les possibilitats d'un canvi. Abans m'has parlat de l'esquerra, no? I d'aquesta nova esquerra. Bé, el Pablo Iglesias està jubilat, però continua de polític, però continua allà. No tant com sembla, Sí, jo penso que s'haurien d'haver quedat als carrers, a les places. Però això és molt fàcil dir-ho en perspectiva. Recordo una trucada que em va fer el president Pujol, que em va deixar parat, perquè no em trucaven... Bueno, precisament m'havien fins i tot prohibit durant 4 anys per haver cantat en castellà als mitjans públics. Sí? Sí, tots aquells... Et van castigar sense TV3, entenc? Els mitjans públics catalans, sí. Per fer el disc en castellà. Coneixia gent de producció i et deien us hem posat per venir en el programa i desapareixíem de totes les llistes. Però bueno, eren altres temps, no? Doncs recordo que al cap de molt temps em va trucar i vaig pensar que estrany. És de l'oficina del president, tal, qui ja era expresident. I em va dir, escolta, Quintana, tal, vull parlar amb la gent aquesta del 15M, que estaven a la plaça de Catalunya, amb els líders, no? Vagi un dissabte al matí, hi ha molt bon ambient, molt familiar, ja trobarà gent per parlar. No, deixa't. I sabia que jo hi havia estat feia 2 dies, i 5, i 4, i
m'estan espiant o... O sigui, ho sabia tot, aquell senyor, no? I no li vaig voler posar en contacte amb ningú, tot i que després sé que una altra persona del sector musical, en aquest cas d'un altre àmbit, sí que ho va fer, no? Però, esclar, si tens els líders, pots escapçar-los, no? Escapçar els caps, que és el mateix que va passant aquí, després de l'octubre del 17, no? I el que ha passat amb l'Iglesias ha sigut una mica això, també. I jo sé que l'estat espanyol mai es permetrà que els comunistes, com diuen ells, liderin un govern. Els pets. Em venen moltes paraules. Trobo a faltar les llufes. Sau. Llàgrimes i mal de ventre. S'han traït. Vull aclarir el llàgrimes i mal de ventre perquè els seguidors de Sau no s'ho prenguin així, no? Però recordo molt aquells minuts que vaig estar al tanatori sol, tancat amb el cos del Carles Sabater. Em va suposar un sotrac terrible. Vaig plorar com no he plorat ni per la mort del meu pare. S'han traït. S'han traït, tramuntana. Albert Pla. My friend. Amor. Rosalia. Fa massa temps que no ho veig. Rosalia. Respect. És la nostra Rosalia. Estopa. Estopa. Fum. Sí? Però no per fum, perquè siguin fum, eh? Perquè recordo quan els vaig conèixer a través de l'Albert, que ens vam fotre una fumada. Yolanda Díaz. Implicada, no? Irene Montero. Abraçada. Ayuso. M'agradaria fer una abraçada, perquè a vegades trobo que és infumable el que li fan. Ayuso. ¿Dónde está la bolita? Pere Aragonès. Pere Aragonès. L'acampada jove. Salvador Illa. Funcionari. Laura Borràs. El Quixot. Puigdemont. Ulisses. Junqueras. Shakespeare. Jordi Pujol. Desafío total. Espanya. Fake. Catalunya. Pobreta. Gerard Quintana. It's me. A veure, Gerard Quintana, a tu quantes vegades a la vida t'han dit que és la banda sonora d'una generació? D'una i de moltes. Moltíssimes, Gerard. També m'han dit que era la banda sonora de la degeneració. De què? De la degeneració. Home, això t'han dit? Sí, recordo que al començament teníem això, el primer disc que abans comentava, hi havia una cançó que es deia El sexo que me hace feliz. També la vam gravar en el Ben Endins, que va ser aquest disc que ha complert 30 anys fa poc, el disc més venut del rock en català, etc. I curiosament aquesta cançó agradava als nens més petits. I em venien molts pares dient: Doncs no, si la he posis. anat a l'escola Bressol i, hòstia, m'ha muntat un Cristo perquè el meu nen estava cantant penetrar tu sexo por delante y por detrás. I els enganxava molt. I em deien que això que degenerava Apa. a les criatures. Apa, T'ho juro, és real, eh? Pues això també és la culpa del pare que li posava la cançó. No, perquè el pare igual l'escoltava i posava tot el disc, però el nen es fixava en aquella, curiosament. El cas és que t'han dit molt que és la banda sonora d'una generació. I jo he pensat, posarem banda sonora als moments o personatges coneguts d'ara de l'actualitat. Quina banda li posaries? Banda sonora? O quina cançó, quin so et recorda les manifestacions d'Urquinaona? Rage Against the Machine. Sí, no? Sí. Ara ho deia. Sí, Rage Against the Machine. Sí? Sí. I tu? Thunder. Thunder. D'aquí, què és aquest? La CF. Ah! Thunder. Turururu. Jo he pensat la barbacoa. Per La què? barbacoa. Clar, perquè aquell... És del Georgi Dan, no? Clar, feia olor a cremat per tot arreu, o la banda sonora de Rocky Balboa,
perquè, al igual que la pel·lícula, també van ploure hòsties, també. Sí, però m'agrada molt Me la sé aquest. tota, Rocky. Tenia Sí? el disco de jovenets. Si Toni Cantó fos una cançó, quin tipus de cançó seria? Hòstia, molt dolenta. La cançó enfadosa seria, no sé, què seria? L'última de la Letícia Sabater. L'última de la Letícia Sabater. Que no sé quina és, però Però no serà molt bona, no? no ho sé. Amb tot el respecte, però no sé. Què podria ser? Tu has dit una molt dolenta i pot anar per allà. I tu? És que, clar, no són cançons, no sé, d'un anunci O, d'aquests... o tipus de cançó, no cal que sigui el títol, amb cançó. O sigui, quin tipus? No, jo m'imagino sempre que jo l'he conegut, és com un anunci d'aquests de venedors cutres estadounidenses que venien cotxes i al final tot era un frau. Saps? Sí, d'aquestes que una cançó d'aquestes de YouTube que no té copyright, que és com l'escoltes aquí i la pots escoltar a qualsevol puesto, un film musical. O la cançó del telediari. Del telediari. Que no té res i funciona per tot, no? Exactament. Ah, això. Jo pensava que era, bueno, un One Hit Wonder, saps? Un One Hit Wonder, Però- que només recordem la seva primera cançó que va fer amb el seu grup, que en aquest cas és Ciutadans, i després ha provat sort amb altres bandes i estil i, bueno, pues no ha trobat el seu puesto. Però ell era el Pipa. O sigui, Ciutadans, ell no tenia cap mèrit, saps què vull dir? No va ser un hit seu, estava allí. Ja, això sí és veritat. Però Era un Només pipa. faltaria que hagués fet un hit el Toni Cantó. Ja t'imagines? Quina cançó seria la relació entre Espanya i Catalunya? Quina cançó, quina banda sonora té la relació entre Espanya i Catalunya? Pimpinela, no? Aquesta he pensat jo. Podria ser. Aquesta, jo crec que sí. La meva filla se la sap tota, jo no. Sí que és aquella Sí? conversa, no? Por eso vete, Por eso vete. olvida mi nombre, mi cara, mi casa y pega la vuelta. Tampoc, home, no. És trist, però... Tu què penses? Aquesta última és Shakira, la nova. algo així. La de Rolex i Ferrari. La de Bizarrap. Tot ple de gravis. Jo també he pensat una mica que potser la de With or Without You de U2, perquè ni és amb tu ni amb sense tu, que és el que li diu Espanya a Catalunya cada vegada que es parla d'independència. És massa èpica. Sí? With or Without You, no? Sí. Tu te l'imagines més terrenal. Sí, sí. Jo me l'imagino més... No sé. Paquita, la del barrio. Paquita, la del barrio. Ah! La de rastrera, animal rastrera. Rata immunda, no? Aquesta. No, vull dir perquè veig la onda aquesta, no? Una miqueta... La onda era por ellos.